d'este dia, com veiem, memorable, festa Déu pública que per sempre ací a la Santa Basílica la Mare de Déu de Lledó i Sant Pere, apòstol, pescador. Les campanes de la Basílica anunciaran ara l'alegria per la benedicció de la imatge de Sant Pere, al qual ressonaran també els coets i la